L'espai Ferran Cano s'ha convertit aquests dies en un refugi d'esperança. L'esperança de viure en un món solidari, en un món crític que diu no a la injustícia, en un món que prioritza el compromís amb la terra i el seny. La societat, en aquesta col·lecció, pot veure i expressar tot allò que sent. Els artistes han omplert d'obres les parets que parlen per si mateixes. Aquesta exposició ens demostra que els artistes realment són molt solidaris i que si tots els col·lectius responguessin com ells responen, realment se podrien fer iniciatives com aquesta de tant d'èxit de convocatòria, no? Jo recorria l'exposició aquí a la Galeria Ferran Cano i jo que conec molt d'aquests artistes diria que realment hi ha obres excepcionals que valen molt la pena i que a més que poden ser molt interessants tant per col·leccionistes com per públic en general, com per aquelles persones que vulguin començar la seva primera col·lecció i crec que aquí poden trobar oportunitats a més d'ajudar en el col·lectiu de docents, a la Caixa de Resistència, a més a començar la seva primera col·lecció. És fantàstic. El quadre que he donat en els docents per aquesta iniciativa contra estil és un Vanitas que un llibre que hi ha dins del quadre, el seu títol és Nolotil. Nolotil ho vaig pensar perquè sense estil ens llevarien un mal de cap i vaig pensar que teníem que veure. Estan plegats els artistes i els docents perquè ens interessa la cultura. El fet que el món de la cultura, el món de l'art, hagi acudit a col·laborar amb els docents dins aquest fet tan greu que està passant, crec que és un revulsiu, és una revolució. És que aquesta problemàtica és tan forta que ja no pertany als pares que tenen nens que van a escola, en els docents, sinó pertany a tota la societat. I un dels primers grups que ha reaccionat no hauran de reaccionar altres, sobretot quan venguin les paperetes a posar dins una gavieta, però els primers que han reaccionat és el món de la cultura i el món de l'art. Jo he triat una peça que se diu ESON, Education Camp, i és una peça que xerra de la violència explícita, la violència que surt per la tele, la violència de moltes vegades als Estats Units i països així, però que jo ho interpreto d'una altra manera. Jo interpreto com a la mala educació, la violència que genera no poden estudiar el que tu vols, o els nens de països que no poden estudiar el que volen. Això genera violència i llavors s'haurien de ser violència. A mi em pareix que les normatives i les polítiques que s'estan fent ara són violència. En aquests moments de barbària, quan la cultura és amenaçada per tots els cantons, els mestres s'aixequen i diuen no a un decret o una llei injusta, diuen no a la desaparició de la llengua i la cultura catalanes. Llavors, a Mallorca, Menorca, Eivissa, Formentera estan meravellós perquè ha nascut tot un conjunt de volcans. Les illes Balears són volcàniques i aquests volcans són això, volcans de lluita, volcans de solidaritat, volcans de bondat, que han juntat mestres, artistes, escriptors i la gent del carrer. Jo crec que és una lluita de tot un poble contra la barbària d'un govern. Es poden trobar obres realment d'un nivell artístic que està super contrastat i a més que sabeu que estan donades de tot cor. O sigui, els artistes són persones molt sensibles
i realment han respost com havien de respondre en aquest nivell d'injustícia que tenim a la societat, sobretot una societat comandada per uns polítics que no mos mereixem. L'associació del Festival Chopin s'ha sumat donant una obra de Ràfols Casamada en aquesta subhasta. Vull agrair a l'Assemblea de Docents aquesta iniciativa i també animar al públic a que participi en aquesta subhasta, ja que és una oportunitat de poder adquirir obres de gran qualitat a preus raonables. Aquesta exposició té com a característica la quantitat, l'afluència que ha tingut d'artistes de qualitat, a més, no només per número, sinó de qualitat, com s'han juntat per si tots sols, sense cap crida, i la qualitat de les obres que han duit, no només la presència, sinó que hem donat unes obres significatives per nosaltres. I també un al·licient per al comprador, per la gent que vulgui venir a veure i a pujar per aquestes peces, per aquests quadres, aquesta obra, és que tot surt a meitat de preu, en la qual és un bon moment per comprar peces que són bones i a meitat de preu. Dins d'una societat sana, els ensenyants i els artistes ja diria que fan una funció de constructor del futur. Per tant, com que són dos col·lectius que comparteixen aquest mateix objectiu, no és gens estrany que s'hagin retrobat en aquesta exposició de les obres cedides pels millors artistes de les Illes Balears amb uns ensenyants que han demostrat aquests darrers mesos que aposten per una educació de qualitat perquè volen unes Illes Balears que siguin un país de qualitat. Per tant, aquesta aliança era lògic que se produís en naturalitat i afortunadament per la societat de les Illes Balears així ha estat.